A finals d'estiu, durant l'època de reproducció, la mantis religiosa femella desprèn unes feromones que impregnen l'ambient per atraure els mascles i guiar-los fins a ella. L'aparellament pot durar hores i sovint acaba amb la mort del mascle quan la femella li devora el cap, atès que el zel la torna més violenta. Segons l'Institut d'Etologia de Massachusetts, el canibalisme sexual en el regne animal és un comportament estudiat com una variant del canibalisme, caracteritzada per tenir lloc durant el procés d'aparellament, generalment en el transcurs o després de la còpula. En la majoria dels casos, l'organisme femení mata el mascle. Encara que estudis científics diuen que la mantis religiosa, femella, devora el mascle per tal de nodrir les seves cries, ja que els nutrients que obté van directe als seus ous, jo segueixo pensant que les femelles d'aquesta espècie són, al cap i a la fi, unes grans filles de puta i que matar el mascle els hi agrada. Ben mirat, a qui no li agrada? Vaig pensar que per internet semblava molt més guapa. No feia pas 1,95 m. Em va dir que tenia un pis molt maco i li vaig dir ell, estalviat el formalisme. Quin pis més bonic! Com que la vaig notar nerviosa, vaig convidar-la a seure a prendre una copa. Va excusar el seu nerviosisme dient que era la primera vegada que quedava amb algú per internet. Ni feia falta que ho jurés. I això... Però, saps? Me va molt bé contar xistes quan estic nerviosa. Te'n puc contar un? Quin és l'animal més antic? Què? La vaca. Saps per què? Perquè està en blanc i negre. Perdona, puc anar al lavabo? Ai! Tonguero. Després de fracassar en l'intent de fer-me riure amb un acudit, francament, bastant penós, em va demanar d'anar al lavabo i així ho va fer. Estic govent de massa pano, tine ara allí. Tot e giri sa que sui pa, i a luz sine to cresi, i a luz roxa, i a luz... Per què la gent és tan aprensiva en veure un mort? No sé, a mi em fan gràcia. Tot i que em vaig quedar sense coit, vaig haver d'acabar ràpid amb ella perquè estava tan nerviosa que em va intentar picar. Així que abans que anés a més, la vaig haver de matar. Pesada. Parlava de coses que no m'interessaven una merda. Vaig donar-li un quart d'hora de marge perquè em seduís, però és que se li estava acabant el temps i només feia parlar, parlar i parlar. Perdona, ets tan avorrida quan folles? Sí. Si era tan avorrida, ni feia falta que copulessin. És més, ni la seva mort em va excitar.
Quina merda de tia. No parava de suar i de treure baves i de deixar-ho tot xop i empastifat i em feia fàstic, però m'excitava. M'excitava. I l'altre dia vaig veure una pel·li, però és que boníssima, allò que dius, bona, bona, i anava de dos paios, un li oferia una copa de vi a l'altre i resulta que la copa portava verí. I el digestiu és que se la bevien així, naturalment, sense cap mena de... Ha sigut la millor nit de la meva vida. Oh. La meva no. Just en aquell moment va sonar el timbre. I com que no sabia que ella s'estava fent la morta, vaig anar a obrir. Amb un desig sexual molt animal, desmesurat i efusiu. Em va reculnar contra la paret mentre em mossegava el coll. Em vaig sentir amenaçada i vaig atacar com vaig poder. Quan va caure al sofà, doncs em va intentar menjar, però jo també sóc carnívora i la resta és història. Insectes de tota mena al llarg de la meva vida i em diverteix matar-los. Molt. M'agrada matar.